Aquesta que veieu és la planta de tractament d'aigües residuals de Vallmoll, que tracta les aigües residuals d'aquest municipi en un cabal que oscil·la entre els 170 i els 200 metres cúbics dia. Trobem els elements principals, que són el pou de desbast, per on entra l'aigua, el pretractament, on eliminem les primeres parts de sòlids, i a continuació trobem ja el cor de la depuradora, que és el reactor biològic, i si ens desplacem una mica, trobarem la part corresponent a la decantació de fangs i al final l'espessidor. Aquest és, a grans trets, com és la depuradora de Vallmoll.